vegades pareu paraules simpàtiques. Us hem sentit parlar de la vella Rosa de Foc, de la tradició llibertària de Barcelona, de persones que es deixaren la pell i la vida lluitant contra el poder. De debò creieu que avui aquestes us tractarien amb gaire consideració? Aquest comú del que feu bandera no ve pas de comunitat ni de comunal, sinó de practicar allò que és comú en qualsevol partit polític. La paraula buida, embolcallada, amb traça i podrida per dins, com tota aquesta ciutat policial que tenim. Ens dieu que ara sí, per fi, la Guàrdia Urbana és amiga de les criatures, però també ens desallotja. Aquesta segona transició que proclamen les vostres amistats repeteix cada destrossa de la primera. La pacificació de la lluita social, la domesticació de la protesta i l'assimilació de la proposta, la dissolució dels ideals, l'usurpació de l'autonomia i, per últim, la repressió i el control. Posant-hi una mica de benevolència, diríem que heu triat aquest camí amb bones intencions, que voleu canviar les coses des de dins, oi? Nosaltres no. No en volem saber res de tot això. No ens integrem. No triem el mal menor. Quan vosaltres topeu amb els límits que us marquen l'Estat i el capitalisme, nosaltres seguirem escardant-los fins que la seva superació sigui una realitat. És en aquestes esquerdes on fem créixer una comunitat forta, on practiquem relacions igualitàries i assagem la llibertat que el poder ens segresta. Un desallotjament! Un altre ocupa!